Avui, 275 anys després de la mort en combat de Pere Joan Barceló Carrasclet, reivindiquem més que mai el seu coratge i la seva intransigència. Avui, quan portem tants i tants mesos de repressió, amb presos i preses polítiques, amb exiliats i exiliades, amb una gran massa de persones represaliades, amb moltes persones imputades i pendents de judicis, d'una justícia que no és justa, volem sentir-nos hereus i hereves d'en Carrasclet. Volem sentir-nos hereus i hereves de la seva resistència i de la seva intransigència. Volem sentir-nos hereus i hereves de la seva voluntat de no rendir-se mai. Avui, com fa tants i tants dies que pensem en tot allò que va succeir a l'1 d'octubre passat, és quan ens hem d'obligar a ser dignes per la memòria passada, sigui de fa gairebé un any o sigui de fa gairebé 300. L'1 d'octubre vam guanyar, l'1 d'octubre vam votar i l'1 d'octubre tots els pobles de Catalunya tenien urnes i paperetes, a pesar dels bàrbars, atacs d'un estat putrefacte i demofòbic com és l'espanyol. No podem oblidar tampoc el discurs del Borbó el dia 3 d'octubre passat. Rememorant el Carrasclet, només podem dir a l'inútil sisè que mai serem els seus súbdits, que mai el reconeixerem i que les seves amenaces no fan res més que augmentar el nostre menyspreu cap a ell i la institució que representa. Perquè en aquests moments històrics que vivim, ens cal més que mai coratge per ser valentes, per no defallir i per veure com una part de la nostra nació esdevindrà lliure. I diem una part perquè la nostra nació sencera que reivindiquem són els països catalans, uns països catalans que resisteixen la repressió indiscriminada, el genocidi lingüístic i els botiflers que ens la neguen. Ens cal ser valentes per no claudicar davant els models econòmics capitalistes que no dubten ni un moment en salvaguardar els interessos d'uns pocs per sobre dels interessos comuns, destruint-nos el territori, com per exemple, com és el flagrant despropòsit que significa l'expoli del riu Siurana, un riu de tota la comarca i que ara és en mans privades, que empren l'aigua per especular. Aquest espoli nega tot un ecosistema fluvial i es basa en contactes caducs i fomentats en l'interès d'uns pocs per sobre del que hauria de ser just. També cal mantenir-se intransigents contra la classe política submisa al sistema econòmic actual, una classe política interessada més en les seves miserables quotes de poder que en transformar la societat. Per això necessitem la república, perquè volem construir un país millor. Volem la república per gaudir del territori de manera coherent i equilibrada. Volem la república per aprofitar els recursos de manera sostenible. Volem la república per fer justícia social. Volem la república per ser el que som, països catalans. Visca el poble i visca la terra. Lliure! Bon cop de pals defensors de la terra.
pau. Visca la terra! Libertà! Presos polítics! Libertat!